un projecte molt ambiciós i el que implica és que hem de reduir molt les emissions de diòxid de carboni via produint molta més energia, creant comunitats ciutadanes d'energia a través de la Vila Abad, canviant la mobilitat per una mobilitat més sostenible, amb menys emissions. I per altra banda, aquestes emissions que reduirem però que seguirem emetent, d'alguna manera les hem de compensar, és a dir, canviant la mobilitat, canviant el pla de naturalització de la ciutat, que és un pla molt ambiciós, en el que permetrà canviar tota la fisonomia de la ciutat, és a dir, les places dures canviar-les, tenir més verd, més boscos, o quan un surti al carrer veurà més verd, veurà corredors verds per dins de la ciutat. I aquesta ciutat saludable també farà que sigui més fàcil de conviure i més agradable. És impensable reduir les emissions sense la complicitat de la ciutadania. L'Ajuntament ha fet tota una sèrie de propostes i fa tota una sèrie d'accions. Ara, què aporta la ciutadania afegint-se al Pacte pel Clima? Pues mobilitzar-se en accions concretes que ella ha decidit que pot fer per lluitar contra el canvi climàtic i reduir les emissions de CO2.